Ei, mira, l'últim vídeo, mira, avui estic... Mira, la repetició, ui, el Madrid avui, ai, quasi l'empaten, bueno, mira. Mira. Mira, imitaré a un personatge de la competència, boníssim, no dono pistes. Jo l'imitaré. Ara, persones que esteu davant del mòbil, persones del Instagram, Facebook, d'acord? YouTube, heu de saber, heu d'endevinar a qui imito, a qui estic imitant. És un personatge de la competència. RAC1. Aviam, ens posem en situació. Diu així. Què hi ha al Barça? No parleu, vinga, 3-0, 3-0, Bé. Bueno. L'Espanyol, ahir va guanyar 2-1 contra el Sevilla. El Sevilla, l'Espanyol va sisè a la Lliga, sisè a la Lliga, guanyarem la Lliga aquest any. Europa, bueno, la Lliga no ho sé, Europa, aquest any a la Champions, quarts i a la Champions. L'Espanyol, qué bueno que es Roberto, qué bueno que és. Roberto, qué bueno. L'Espanyol, quin partidàs. Bé, bueno, de moment anar fent. Bueno, potser és una mala imitació, però bé. L'Espanyol, si ja la Lliga. Qué bueno que és Roberto, qué bueno que és. Ai, visca l'Espanyol.